Bon dia i bona hora. Soc en Ramon Riera, hipnoterapeuta i programador neurolingüista, i et vull convidar a les sessions d'hipnosi en grup online, totalment gratuïtes, obertes, per tal de trobar recursos per passar millor tot aquest temps d'incertesa, tot aquest temps de crisi, de canvi, en definitiva. Fins ara hem fet un treball pràcticament des que va començar la pandèmia. Hem treballat sobre l'energia que podíem aportar al dia a dia, hem treballat sobre qüestions de com confrontar els problemes, hem treballat els nostres estats de calma, que són diferents dels estats de relaxació, vam treballar també les relacions personals i aquesta setmana reprenem les sessions que, de fet, com a mínim duran encara 3-4 setmanes més, després ho transformarem en una altra mena d'activitat grupal, i aquesta setmana el que farem serà treballar amb les càrregues que tenim del passat, amb allò d'aquests últims dies o de potser molt abans que ens impedeix de viure amb més plenitud la vida, amb més energia, que ens roba energia, que ens roba forces, i que en aquests temps que ens demanen segurament el millor de nosaltres mateixos, ens seria de molta utilitat poder reaprofitar aquesta energia que estem desviant en coses que no són tan interessants. Si tens curiositat per la hipnosi, si tens aquestes sensacions, aquestes preocupacions, aquests dies, per tot el que comporta aquest canvi de fase i que hi hagi més espais públics, més gent movent-se, de tornar a treballar, si és que és el teu cas, si el que sigui, et convido que vinguis, que vegis com és l'ambient, que experimentis tot el que la hipnosi pot fer per tu, en què et pot ajudar, i ja ho saps, aquest dijous, dia 4, a les 7 de la tarda, t'espero a la propera sessió.